Mulheres promoventes, sim. Movente. Lógicamente, cuando vienen, no sé, 10 o 11 obispos como ahora, que es el sentido de Iglesia universal. El año pasado celebrábamos el signo de las multitudes y decíamos un pueblo de Lourdes, un pueblo de todas las naciones. I la germana de la seva mare, Maria, muller de Cleofàs, i Maria Magdalena. Quan Jesús veia la seva mare i el... Com hem dit a la pregària, és la nostra roca, la nostra força en la debilitat. Perquè les hospitalitats de les diòcesis catalanes hem peregrinat a Lourdes, però hi ha una debilitat més gran que la malaltia del cos o l'esperit. El malalt i està desconat, el converteix en la persona santa per poder rebre la nostra mort desinteressat. En la vida dels fills, la guarició dels malalts és no manifesta en la tranquil·litat del teu fill. No significa només la substitució de Jesús per Joan, sinó que expressa la seva maternitat espiritual en favor de tota la humanitat. Des de llavors, Maria està sempre amb la creu de tots els homes i de tots els sofrents, desvetjant la nostra confiança en el amor de Déu revelat en la creu de Crist. La presència de la Verge Maria Paula de Creu ens invita a viure aquells que viuen en situacions de pobresa, perquè els malalts i els disminuïts, perquè tots els que participem d'aquesta Eucaristia
eterna, vessada per vosaltres i per tots els homes, en remissió dels pecats. Feu això, Crist.